misteriós, de tot. Té tots els temes que podria tenir una pel·lícula. Jo crec que fins i tot es podria fer una pel·lícula d'una vegada, estàvem de campaments, i un company amb l'Axi va ruixar amb l'Axi tota la tenda, i per dormir va ser molt bèstia. No miris mai enrere, cavalquem el temps. Per mi el cau és una nova oportunitat de fer aventures, excursions, campaments, disfrutar amb els amics. En el cau vaig disfrutar molt, sobretot amb els campaments d'estiu, que te'n vas una setmana a fora, en un lloc, i muntes les tendes de campanya, tot t'ho fas tu, i bueno, fas moltes activitats i disfrutes molt. Per mi el cau és com una experiència única. Com si fos l'últim dia en aquest món. Hey, avui el món és teu, la vida no s'espera. Pren impuls i sent que avui el món és teu, no miris mai enrere, cavalquem el temps. Hey, quantes cançons hem deixat de cantar per la por desafinar. Ei, quantes ocasions hem deixat escapar. Digue'm qui ens les tornarà. Ei, quantes emocions hem deixat de sentir per temor a ser ferits. Ei, quantes veritats hem callat com covards. Potser és l'hora de canviar. Des que neixes fins que mors, hi ha una brúixola al teu cor. Per mi el cau és divertir-se, passar-s'ho guai i jugar. El que més m'agrada és fer jocs i també fer una activitat que estem fent ara, que és coneixent cubana. Així coneixes més els amics i així tens més amics, i m'agrada molt estar amb les meves amics. Hey, avui el món és teu, la vida no s'espera. Pren impuls i sent que avui el món és teu, no miris mai enrere, cavalquem el temps. Per mi, el millor de tot són les excursions i els campaments d'estiu, perquè és quan passes més estona amb els teus amics i pots parlar amb el que vulguis, amb qui vulguis. Preferiria venir amb cada tarda al cau que anar una setmana d'estiu a un campus. És que per mi el cau és el millor. Que no hi ha exactes ni perfectes, sols miratges que ens enceguen. Promeses, les millors coses, les més bones, les que no tenen mesura, ja són teves. Des que neixes fins que mors, hi ha una brúixola al teu cor. Pren-la i viu cada... Doncs per mi el cau, jo sempre he pensat que era com una família, perquè en el cau sempre hi ha algú que et cau malament i hi ha altres que et cauen molt bé. És com una família, a vegades et cauen bé i a vegades malament. Pren impuls i sent que avui el món és teu, no miris mai enrere, cavalquem el temps. Hey, quantes cançons hem deixat de cantar per la por desafinar. Ei, quantes ocasions hem deixat escapar. Digue'm qui ens les tornarà. Ei, quantes emocions hem deixat de sentir. És un espai on et relaciones amb la gent, aprens noves experiències com no sé, supervivència. És un lloc on ens ensenyen valors que són importants per la vida
com el companyerisme, apreciar l'entorn, el teu entorn i a respectar també els altres. Hey, avui el món és teu, la vida no s'espera. Pren impuls i sent que avui el món és teu, no miris mai enrere. Cavalquem el hey, avui el món és teu, la vida no s'espera. Pren impuls i sent que... El cau és viure noves experiències. Per mi el cau és un punt de trobada per aprendre moltes coses i per fer noves amistats. Per mi el cau és un lloc on pots conèixer molta gent nova o conèixer encara més bé els teus amics de sempre.